l'Ajuntament ha impulsat la instal·lació de dos punts de recàrrega ràpida, un a la zona oest, que és l'aparcament públic d'allà del Vicrec, i l'altre a la zona est, al costat de la zona verda de la Rodona. Proposaríem al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'establiment d'aquests serveis de recàrrega gratuïta per als usuaris. Segona, establir com a forma de gestió del servei la gestió directa per part de l'Ajuntament. L'Ajuntament tramitarà i expedirà a la persona usuària del vehicle una targeta personalitzada, omplint un formulari que anirà acompanyat de DNI, NIE o passaport del titular, el permís de circulació del vehicle associat a la targeta i la fitxa tècnica del vehicle. Votarem favorablement perquè estem d'acord amb aquesta aposta per transport i una mobilitat més sostenible. En tot cas, només una pregunta. És de l'expedient on sembla haver vist quan estarà en funcionament aquests punts de recàrrega. No sé si després d'aquests 30 dies que hi ha per poder fer alguna al·legació, si no n'hi ha o es soluciona, ja serà immediatament la posada en marxa, diguéssim, o trigarà una mica més, si m'ho pot aclarir, sisplau. La part setena diu que és gratuït, el preu i les tarifes, però després, a darrere, la part informativa deia permet facturar als usuaris els punts de recàrrega, factures generades al final de mes. Vull dir, no enteníem si... Sí, votarem a favor, estem totalment d'acord amb aquesta proposta que fa l'Ajuntament d'Olot per millorar el que és la circulació de la ciutat i potenciar el vehicle elèctric. I en tot cas també hi ha una cosa positiva en aquest sentit, que el que fa és el reglament diu que els cotxes només podran estar 30 minuts carregant perquè així no s'acumulin cues i retards d'altres ciutadans, i en tot cas això ho veiem bé. També veiem bé que ara en un primer moment, ja que estem potenciant aquest tipus de vehicle, doncs sigui gratuït, però que més endavant potser s'hauria de fer pagar alguna taxa, si més no, per el que és la compra de la targeta i el servei que posem en funcionament. I estem, evidentment, molt a favor. Teníem una sèrie de... un dubte i unes propostes, i si em permet començar amb una cosa que segurament no va aquí, però aprofito, de dir que en aquest punt de mobilitat, a través de l'Agrupació Naturalista de la Garrotxa i de la cooperativa Som Mobilitat, ha començat a funcionar a Olot un sistema de compartir cotxes elèctrics, i per tant que aquests cotxes elèctrics que comencen a funcionar aquí a Olot amb sistema compartit, doncs tindran aquests punts de recàrrega. Ho trobem realment positiu i volem felicitar també des d'aquí la cooperativa de Som Mobilitat. Ens han comentat també des d'aquesta cooperativa que aquest Ajuntament farà ús d'aquests cotxes elèctrics, em sembla que és dos dies a la setmana, i per tant doncs també pensem que és una molt bona notícia. El tema dels punts de recàrrega, nosaltres el que voldríem proposar és que quan s'hagin de posar més punts de recàrrega, que esperem que la demanda de cotxe elèctric així ho faci necessari, doncs proposaríem que els punts de recàrrega estiguessin un pèl més a prop del centre de la ciutat. Pensàvem a la zona del cementiri o a la zona de l'aparcament del Carme, bàsicament perquè aquests 30 minuts puguin servir als usuaris per acostar-se al centre, fer les seves compres, i que per tant aquests 30 minuts també s'aprofitessin en aquest sentit. I llavors també, una mica com comentaven els companys, entenem que el cost del servei serà aproximadament d'uns 12.000 euros entre el cost fixe i el variable segons la potència o, bueno, la quantitat de recàrregues. I després també pensàvem que està molt bé que ara en un principi doncs sigui un cost que assumeixi l'Ajuntament, però que mica en mica s'hauria de pensar en com es pot fer que això repercuteixi una mica sobre l'usuari, potser no en la totalitat del seu valor, però sí en una petita part, perquè mica en mica doncs esperem que això sigui exitós i per tant els usuaris siguin molts i amb un cost repartit doncs sigui una quota absolutament assumible per la gent que utilitzi aquest servei. Que el punt de la Solfa està pendent d'un permís d'indústria, aquest permís que trigarà en aquests 4 o 5 dies, de 4 o 6 dies d'arribar. I al punt de la Rodona s'està fent l'obra civil i la connexió es podrà fer en 3 o 4 setmanes. Es podria fer, vol dir que estarien a punt després ja de l'exposició pública. En quant a la pregunta que heu fet, a veure, nosaltres en cas d'avaria de l'equip, de la responsabilitat, aquí ens posa una garantia de 3 anys. En cas de vandalisme de l'equip, la responsabilitat es tindria que fer una assegurança. Tot això ho tenim nosaltres aquí escrit, que és ara quan s'aprova tot aquest post en funcionament, és tot el que tenim que treballar.
I llavors em sembla que l'altre punt que deia permetre facturar als usuaris el punt de recàrrega, això és la proposta que et fa l'empresa, que vol dir que en cas de que tu ho haguessis facturar, doncs està preparat per poder-ho facturar. Però en principi seria gratuït, almenys ara, per fer aquest incentiu a la gent, doncs, que vagi comprant aquests cotxes elèctrics. Sobre la pregunta d'aquesta gratuïtat, si dic que aquests punts, el cost estimat a l'any, seria un cost fix d'un 10.000 euros a l'any. 10.000 euros a l'any si es connectessin, es poden connectar dos vehicles alhora. Hi pot haver una connexió de dos vehicles. Ara, en principi, es farà una connexió d'un vehicle cada un de cada punt. Llavors, el màxim seria 10.000 euros, que costaria cada punt de recàrrega a l'any si estessin tots dos connectats, o sigui que seria 10 i 10, 20.000. Llavors, quan parlem de les recàrregues que es fa, el cost que té de carregar és de 2,75 €. O sigui, comptes a 11,1 euros al quilowatt per la mitja hora, i per 30 dies a 2,75 un dia, 30 dies per 12 mesos a l'any, el cost seria de 1.980 euros per carregar durant tot l'any. Però en principi es pensa fer gratuïtament perquè incentivi, doncs, que la gent compri vehicles elèctrics.